Aquest és l'ambient que hem trobat avui vespre als carrers comercials de Palma. Centenars de persones fan els darrers encàrrecs dels Reis i les compres per al darrer cap de setmana de les festes. Precisament, les contractacions fetes al sector del comerç per a la campanya de Nadal han contribuït, i molt, a la caiguda de l'atur del mes de desembre. Bon vespre. A les Balears, el mes de desembre passat, 8.876 persones trobaren feina respecte al mes de novembre. Les Illes lideren la creació de llocs de feina al desembre, però encara tenim 67.000 persones a l'atur. És una davallada superior a l'11% respecte a l'any passat i ens situam a nivells anteriors a l'any 2008, quan va esclatar la crisi. Moltes de les persones que han trobat feina al desembre treballen avui darrere un mostrador, però la majoria tornaran a l'atur passat els Reis. De fet, els sindicats demanen que els beneficis dels empresaris es traslladin als treballadors en forma de millors condicions de feina i manca temporabilitat. Coneixereu tots els aspectes de l'atur aquest desembre i també els efectes per a la butxaca de la compra o el lloguer d'un habitatge a Eivissa. En només 3 anys, els preus de venda d'una casa s'han encarit un 20% a l'illa. Això fa que també n'augmenti el cost del lloguer. En plena bombolla immobiliària, l'any 2007, hi havia prop de 7.000 pisos a la venda a Eivissa. Ara en són 500 i un 95% de segona mà. Continuem parlant de la problemàtica de l'habitatge, perquè la llei que enllesteix el govern i que estableix que els propietaris de més de 10 pisos haurien de cedir immobles a la Borsa d'Habitatge Social ha rebut al·legacions, ja que consideren la mesura inconstitucional. L'executiu respon que la normativa continuarà endavant. Aquesta torre de defensa del segle XVII, la de Can Pere Mossón, a Sant Joan, va quedar molt afectada pel temporal del mes de desembre passat. Però a Eivissa no és l'únic d'aquests monuments en perill d'esfondrar-se. Són la d'Esllucs i la d'Esverger, estructures més antigues i que ara el Consell vol protegir. I a Menorca, els usuaris de l'autobús públic han augmentat un 5% en un any. Això suposa 54.000 passatgers més. Les línies més sol·licitades, entre Maó i Ciutadella, i les connexions amb l'aeroport. Ara es volen millorar les freqüències amb les urbanitzacions i nuclis més poblats. I ara veurem una de les cares més solidàries de les Balears. Persones que, a més, contribueixen a enriquir el banc més important per a la vida. Són els donants de sang. La Fundació Banc de Sang de les Illes acaba ja la seva campanya de Nadal i ho fa amb una crida a la solidaritat. Cada dia es necessiten 200 donacions de sang per cobrir les necessitats dels hospitals, però només en reben 80. Recordeu que pràcticament tothom pot donar-ne. Més tard, vos ho explicam com fer-ho.